autoritats, veïns i amics tots. Un any més, l'Associació del Raval de la Trinitat organitzem la Fireta de Sant Joan Llucià. Esta ja és l'octava edició. Ens honra molt comptar entre nosaltres en la presència de l'alcalde de la nostra ciutat, don Alberto Fabra, de la regidora de Bici, doña Marisa Ribes, com també del consejal de Cultura, don Miguel Ángel Molet, i la consejal d'Assumptes Socials, Carmen Amorós. Com també amb la presència de la regina de les festes fundacionals, la senyoreta Mònica Cidró. Hi ha tres representants del món de la festa i autoritats. Com a presidenta i portaveu de la Junta, dir-vos que seguim treballant per el barri, en la mateixa il·lusió de quan començarem, per fomentar la convivència veïnal. Per això no escatimem esforç algú en desenvolupar qualsevol activitat per aconseguir el nostre objectiu social. Vos demanem també que en aquest període d'advent, en l'antesala del Nadal, que reflexionem tots sobre les necessitats de la gent i que ens solidaritzem en les més necessitats. Com tots els anys, honrem en el nostre reconeixement públic a persones o col·lectius que desenvolupen accions solidàries o d'apoyo al barri. Este any hem acordat que l'homenatge recaiga sobre el Centre de Rehabilitació i Integració Social de Creu Roja. El seu objectiu d'aquesta associació, el seu objectiu general, és millorar la qualitat de vida de les persones amb una malaltia mental crònica. Este centre atén a este col·lectiu carent d'estada d'atenció, potenciant l'adquisició de les seues habilitats i competències necessàries per a viure en comunitat, intentant aconseguir per a ells el major nivell de qualitat de vida i normalització possible. Se constituïren en l'any 1999 i han sigut moltes les famílies des que s'han beneficiat d'aquest servei. En el reconeixement de tota la Junta, de l'Ajuntament i veïns del Raval de la Trinitat, vos entreguem aquest detall com a homenatge a la vostra gran labor social. Muchísimas gracias. Voy a ser muy breve, tan breve como el agradecimiento que quiero hacer en nombre de Cruz Roja y de todos los que colaboran en la integración de enfermos mentales en Castellón. Quisiera que este acto fuera el reconocimiento para que la gente supiera que esas manos que se atienden a los que vienen en pateras o que atienden en los accidentes de tráfico, que vean que hay otras manos anónimas en Castellón que defienden los intereses y la dignidad de personas cuyo futuro a veces es falso y problemático. En nombre de Cruz Roja, el agradecimiento a todo el barrio por esta distinción. Muchas gracias.